lladrar uns quan sap, sobretot quan sap que és l'hora. Mira, mira. Aquí. Això no és normal. Anem de passeu. Va, vine. Anem de passeu. Anem de passeu. Vale, tornem a sentar-nos. Respira. Molt bé. Respira. Molt bé. Normalment, quan li poseu la corretja? Ara. Ho veus com ha canviat? No hi ha hagut lladrit, perquè ho hem fet a través de la calma, no hem utilitzat les paraules màgiques, que és normalment l'exciten. Sí. Molt bé, perfecte. Fantàstic.